estem començant a... Li dediquem a la Gina, no? Sí, Gina. que ja ho haurà sentit, però bueno. Gina, t'ho dediquem, vale? El Dwight ha jugat i jo no he jugat mai i bueno, diu que m'espantaré. Què va? Anem a jugar. Gina, anem a jugar. Bueno, va. Home, farol. Ai, per què xiulen? Ai... Ai, però no m'agafis! Què passa? Que no és de sustos el joc. Només començar, saps? No, si és de sustos fa por, això, Llavors tindré por tota l'estona. Sort que jugues tu i tu saps. Si no m'hagués agafat un atac a mi. O sigui, vale, tota l'estona és així. Ves. Ara ja... Ai! Ai, sí. Farol! Nothing to do here. Hola, monstres, estàtues. Hola, foscor. Oh, un piano, toquem-lo. Barrils. Aquí no sé senyal. No. Plats! Traguem! Sí! El llesquero, que es cau! Ai, doncs que està aquí. Què passa? Books! Barrels! Aquí. Oh! Pic! Pic, tio. Oh! Hola! Com estem? Que se t'està gastant... To the moon! Tu estàs boig. Hola, què és això? Ah, bueno, caixes. Bueno, una cosa. Però, ja està. Ja, però és que ho sento... Ah, bueno. Vale, sí que es veu. Ai! Has dit aquesta part, Perquè és que no fa falta. Però això vol dir que tu saps que hi ha alguna aquí darrere. No, clar. I potser hi haurà un susto, potser no. Què és això? Per favor. Hop! Ah, una porta. Sí, és la pitjor part del joc, aquesta, que la gent no s'avorreixi, en sèrio. Corre! Ai, quina por. Què va? Aquí! Aquí! Què? Ui, també s'ha de dir-ho. Ui, què és això? Un matxero. I hate to say this, but be prepared when you enter. Really? Aquesta deu, My key broke when I used it. Maybe there's another key that's here. No fa por, oi? No. Va, què hi ha ara? Va, explica-m'ho, No explica-m'ho. ho sé perquè no me'n recordo. Sí que te'n recordes, explica-m'ho. Que no me'n recordo. Sí que te'n recordes. Explica-m'ho. Que no me'n recordo. Ai. Hola, senyors. No. Stefano. Wow, a door. Wow, barrils. Wow, armari. Quin crit, m'he ofegat cridant. Quin mal al coll, Déu meu. Ho sento, però per descarte el tercer calaix ja no hi haurà res. Que no hi havia res, em sembla? Només la gràcia d'espantar-te. Ara, no, hi ha un susto, ara. Apareix un monstre, no? Bye. Come here, dog. What's up? Què és això? És un gos. Una cosa. Hola, Gina. Ho ha fet sol, Ho ha fet sol, No. Oh. Ai! Què? L'Estefano està dintre.
Va, fem el que tothom fa i es creu que és graciós. Stefano, hola. Estic... Ui. Oh. Mor! Die, you pig! Ai, m'estic cagant. Ai! Ai, obre la porta. No sé si t'has fixat que aquí hi ha un caminet secret. Ai, què faries sense mi, Barros. Què faries tu sense mirar els d'això del YouTube? Sí, de no fer-te patir, no? Una estufa! Una què? Què? Això. Anem a agafar aquí la pedreta aquesta. Que... No et cremis! I aquí. When the way... Sembla que no hi havia res més, no? Ai, no me'n recordo ara. Ai, aquesta estàtua no m'agrada gens, Què és això? Semblaven trampilles. Estàs patint, Gina? Estàs patint? Doncs no passa res. Sembla que ara es tenia que tornar, perquè... Vale, sí. I love you. Ai, que cantes. Adore.